¿Qué pasa? Estamos aquí prepararnos para la Sí, que s'acaba de Benvingudes i benvinguts a la mostra de teatre d'educació secundària 2016. Us parlem en nom de l'associació Amics del Teatre Zorrilla, dels mestres que han dirigit les obres que veurem avui i dijous, dels 10 centres que hi participaran, de Badalona Cultura i de l'Ajuntament de Badalona, amb els que formem part de la comissió organitzadora d'aquesta mostra de teatre. Sabeu per què es fa aquesta mostra? Perquè volem fer créixer a Badalona la passió pel teatre com a manifestació cultural i educativa de primer nivell. Felicitem a tots els nois i noies, actors, actrius, músics, ajudants, famílies, equips directius i professorat dels centres, tècnics del Teatre Zorrilla, que heu fet un esforç molt important per aconseguir que avui, en aquest mateix escenari que han trepitjat grans actors i grans actrius, es produeixi de nou la màgia del teatre. Us demanem, sisplau, que seguiu en silenci i respecte totes les obres que nois i noies com vosaltres ens oferiran ara mateix. El teatre necessita que hi hagi bones obres, bons actors, bons directors, bons teatres, però especialment grans espectadors. Com ho sou totes i tots vosaltres. Gràcies per venir.
meus mares per una altra cosa, què vols que et digui? M'havien dit que era una pel·li tan divertida que m'he començat a avorrir quan han apagat el xic. I fins ara. Sembla que l'exagera tant. Que sí, que ja m'explicaràs quina gràcia té. Que us se'n vagin de festa, agafin una castanya amb un manzant i acabin fent una bastida darrere l'altra. Això està més dins que el cul de les bones. No, sé una mica de raó se la té ja, però mira, almenys m'he dit que a dintre m'he fet una estona. Mira, seguim una estona. Un punt de dos, és que està molt llarg, no vull que se'n racli el cul. De tota manera, reconec que allò d'acaba portant el novell a la tatuadora perquè li fas un tatuatge al front amb la frase Eternal Love és divertit. Pots comptar, com el teu celebrat de mar, que tampoc he de fer una tanta coses. Pots estar ben segur que si tens uns amics que són uns bèsties, segur que faran basquetes. Et juro que a mi em fan una jugada com aquesta i se'n recorden de per vida. I la seva noia que es creia que anava a fer unes copes amb els col·legues i prou, no m'estranya que quan se'l torna a trobar al joc de l'altar amb aquelles pintes i fent tant, l'engegui a parir panteres. No cal fer tot això perquè t'engeguin a prendre. Hòstia, Arnau, tio, no tornem a començar. Aviam dit que aquesta nit res de drama. És que no puc, Jordi, que no la puc treure del cap. La Sara ja fa més de 2 mesos que et va deixar. Ja fa la seva vida. No, si tu volguessis, tindries cua. Tant de bo jo pogués ficar com tu el digaries si tu proposessis. És una tia més, tio, i de ties n'hi ha cabassades. Això jo no ho faré. Jo no vull tenir cap cua, jo no vull cap altra. Vull la Sara i prou. No és difícil d'entendre, tots en diuen amor, tots en diuen amor. I aquest senyor no el tries, no val que diguis sí, no val que diguis no, no val que diguis no. És tan gran el que et dona i és tan gran el que et pren, que mentre et correspon et sents l'amo del món. Però quan t'abandona no hi ha res de pitjor. Per amor som capaços d'arrencar-nos del cor, d'arrencar-nos del cor. Per amor les estrelles augmenten la claror, augmenten la claror. Per amor ens lliurem a una vida millor, a una vida millor. I si l'amor ens falta, que trist resulta tot, que trist resulta tot. I jo sense la Sara sembla que estigui jo. Aquest senyor no el tries, no val que diguis sí, no val que diguis no, no val que diguis no. No és difícil d'entendre, tots en diuen amor, tots en diuen amor. Ja, jo ho entenc. Tots en diuen amor, però i d'allò de deixar enrere alguna altra i ficar cap endavant? No veus que tot és plegat és una pèrdua de temps? Quan no hi ha res a fer, més val llançar la tovallola i preparar-se per un altre bany en un altre mar. Això jo no ho faré. No llançaré la tovallola. M'ho daré per la Sara. Ei, Jordi, Arnau, què feu? Ja heu vist la pel·lícula? És una passada. No, estem de baixada, l'Arnau... Sí, ja ho pots veure. L'Arnau és més idiota que no es troba del
ens hem distanciat. Ell és més gran que ella i es mou per altres llocs amb la seva colla d'amics. Doncs, miniatures d'ànima. Què us sembla si anem al Tropical a fer unes pizzas? Posa molt bona música i a més no cal tenir l'ànima diable per pagar la partida. D'acord, d'acord. Bona idea. Vinga, sí. Anem a fer unes pizzas, que vindrà, que la gent se'n té. Manuel, si de cas aneu tirant vosaltres dos, que jo he de parlar un moment amb l'Arnau, sí, així no hi va cantar. Segur? Per què he de parlar un moment a soles amb l'Arnau? Au, va, no passa res. Bé, parleu el que he dit a parlar, però no trieu massa perquè si no la nit s'espatllarà.